Som aquí per gaudir de les vostres experiències i per compartir els vostres somnis. Segur que serà un matí que recordarem durant molt de temps. Recordarem, per exemple, la primera persona a participar-hi. Es tracta de Jamal Qualay, un estudiant de quart de biotecnologia de la Universitat de Girona que està enamorat de la química i de la divulgació científica. Des que va arribar a Catalunya, fa 4 anys, ha tingut temps de fer molta recerca, però també de trobar el temps per les seves múltiples aficions, com són l'addicció a l'esport o les classes de ball, passant també per l'estona que dedica als fogons o a la lectura d'un article de Nature abans d'anar a dormir. Avui ens parlarà d'un tema més que interessant, la lluita contra el càncer i l'ús dels metalls per lluitar contra aquesta malaltia. Em dic Jamal, ja m'ha presentat abans, i us vinc a parlar d'una cosa que sempre hem sentit parlar, que tenim molt de contacte avui dia, que us parlaré del càncer. Avui dia, cada any, es registren 13 milions de casos de càncer arreu del món. Però estaré més específic i... Perdona. Estaré més específic i explicaré una relació entre la taula periòdica, o sigui, la química, i el càncer. ¿Vale? Primer faré una presentació i dels diferents elements, si els usen en medicina, per introduir-me a parlar d'aquest tema. Bueno, des que hem descobert la taula periòdica, fa molts anys enrere, han començat moltes investigacions amb molècules molt grans, però també, el més curiós, que a mi personalment em sembla molt curiós, que molècules, àtoms molt petits a nivell atòmic fan un efecte molt gran. Com per exemple, el liti és un antidepressiu. El sodi, tots ho hem vist als hospitals, als sèrums fisiològics. El fluor ajuda a les anticàries dentals. L'oro és antiartrític. El ferro és un dels elements essencials de la vida, és antianímic. Continuo. Ah, ja està passat. En aquesta diapositiva he agafat uns quants fàrmacs que es fan servir avui dia i tots aquests fàrmacs tenen una cosa en comú, un metal. Per exemple, aquest fàrmac de plata, que és antimicrobià. Tenim aquest fàrmac, que és de diagnòstic de resonància magnètica. És T-tecnesi. Un altre, que és el ferro, és un fàrmac molt utilitzat per als trastorns cardiovasculars. Bueno, ara introduiré una mica el tema amb una breu història del primer fàrmac metàl·lic que es va descobrir i és un fàrmac molt i molt potent contra el càncer que es fa servir fins avui dia, que és el cisplatí, això que tinc aquí. Com veieu, era una pura casualitat, no es buscava aquest fàrmac, es feia un experiment i s'ha convertit en un altre. I era totalment un èxit. Aquest senyor és el Rosenberg. Estava fent un experiment amb un cultiu d'E. coli, d'unes bactèries. Allí estava posant un camp elèctric. Es posava dos elèctrodes, un era de platí, amb un medi d'amoni, que hi havia amoni pel medi, i els donava electricitat a veure com afecta el creixement d'aquests bacteris. Però van descobrir que aquests bacteris creixien, però feien com uns espaguetis. No es podien dividir, com veieu aquí. Investigant, un any després, han pogut identificar que hi havia un component que provocava això, i que era el cisplatí. Han pogut publicar un article, que era del Nature, no l'he pogut aconseguir, he aconseguit un altre. Bé, el component aquest, després d'investigar tant, l'han pogut identificar, que és el cisplatí. És una molècula molt senzilla, com veieu, però fa efectes, fa miracles, com dic jo.
té un àtom central de platí, que és el metàl·lic, que és, que és el, la, el centre actiu del fàrmac, diguéssim, té dos clorurs i té dos amines. La seva diana és l'ADN. Com? És molt senzill, com que el fàrmac entra a la cèl·lula, agafa el DNA, com el fàrmac té un angle petit, l'angle del DNA és més gran, l'agafa i el torsiona. Mireu aquesta imatge d'aquí, el DNA ha perdut tota la seva estructura i sabem molt bé que l'estructura del DNA és una estructura sagrada, no s'ha de canviar. La cèl·lula, a la mínima que li canvia l'estructura, el primer que intenta és arreglar-lo. Si no pot arreglar, programa la seva mort. I aquesta mort li diguem apoptosi. Li diguem apoptosi i és un suïcidi cel·lular. Bueno, primer veiem, veurem una mica com entra la cèl·lula. Ha de passar una barrera, que és la membrana cel·lular. És la primera barrera que ha de passar. Aquí no passa tot el fàrmac. El poc que passa, que és només l'1% que arriba a la cèl·lula, perd els dos clorurs, se substitueixen per aigua i això li permetrà entrar al nucli cel·lular. Un cop arriba al nucli, s'ajunta amb el DNA i fa l'efecte. Però com sabeu, no totes les coses són maques i són perfectes. El 50% d'aquest fàrmac ja el perdem al cap de entre 24 i 48 hores. L'altre 50% queda entre 2 i 8 setmanes. Però aquest 50% és el que ens dona els efectes secundaris de la quimioteràpia. Caiguda de cabells, anèmies, etc. Només arriba a la cèl·lula un 1%. I a més, avui dia apareixen moltíssimes resistències en molts càncers i això ens dificulta cada cop més la feina. Però, com tots els científics, sempre anem intentant innovar, intentem buscar noves estratègies. Doncs després, el cisplatí, els químics inorgànics, han pogut sintetitzar moltes famílies, molts derivats, que aquesta taula hi ha tots els derivats que es fan servir avui dia i tots són fàrmacs molt potents. Uns són millors que els altres, en depèn quin tipus de càncer, però tots es fan servir. I avui dia l'últim que s'està investigant i s'està fent servir és intentar dirigir els fàrmacs. I això és gràcies a aquesta gran nota que li van poder fer una fusió entre un derivat del cisplatí i una molècula extreta de la pell d'aquesta granota. Què fa aquesta molècula? Dirigeix el fàrmac directament a cèl·lules tumorals. I això és el meu projecte final de carrera, és el que estic fent. I, bueno, espero que us hagi agradat i com a mínim que us hagi quedat un concepte càncer, cisplatí, metal i química en general. Gràcies.